Et presentem els teus futurs alumnes. Però com podem ajudar-te a localitzar-los i convèncer-los que el teu centre és el més apropiat per a ells? A EducaWeb potenciem la teva marca i l'oferta formativa del teu centre amb els nostres serveis publicitaris. EducaLead, per captar nous alumnes interessats en la teva oferta formativa. EducaMail, per comunicar-te amb el teu públic objectiu. I EducaBrand, per aconseguir que la teva marca esdevingui top of mind. EducaWeb t'ajuda a optimitzar la inversió en captació de nou alumnat amb les tècniques més avançades de màrqueting educatiu en captació i fidelització de l'alumnat, que és el millor portaveu de tota institució educativa. Avaluant els processos i la satisfacció de l'alumnat. Amb l'activitat docent, millorem l'experiència educativa i la comunicació interna i externa del centre educatiu. Més de 15 anys d'experiència en educació, formació i orientació. EducaWeb.